Abans del que s'esperava, Renfe va restablir dissabte una mínima circulació ferroviària entre Manresa i Terrassa, reforçada des d'aquest dilluns amb transbordaments per carretera en hora punta per tal de contrarrestar l'increment del temps de viatge. Arran de l'esllavissada i el posterior descarrilament d'un tren a Vacarisses dimarts passat, els combois circulen amb especial precaució per la zona on va tenir lloc l'accident, i només per una de les vies, tot i que la companyia preveu que en uns 15 dies ho puguin fer ja per les dues. Tot plegat fa que el temps de viatge s'hagi vist incrementat en uns 15 minuts, pel que els dies feiners es complementa l'oferta del tren amb 13 freqüències en autocar entre les estacions de Manresa, Sant Vicenç de Castellet i Terrassa, mentre que els tècnics d'ADIF continuen treballant per la reparació dels danys a la infraestructura provocada per l'accident. Malgrat tot, la situació genera descontentament entre els usuaris, que es queixen que no és suficient i insisteixen en la necessitat d'implementar més unitats de transport. Pues tindria que haver estat a les 10 a Vilanova i per culpa d'això no ho agafo ara el tren o l'autobús. Bé, diguem que potser és una mica insuficient perquè, bé, estem molt apartats. Diguem, el servei és dolent, ho sap tothom, el tren també, i diguem que el manteniment que se li fa a la via no és el suficient com per mantenir tota la infraestructura. En alguns casos, els busos han sortit fora de les hores que s'havia anunciat, cosa que ha provocat que alguns viatgers es quedessin a terra. L'accident de Vacarisses va provocar la mort d'un veí de Castellbell i el Vilar i 49 persones ferides.